pues yo creo que ha sido un partido al principio igualado, pero desde que hemos marcado lo hemos dominado siempre, yo creo. Nunca hemos tenido la posibilidad que nos empaten. Ellos nos sacan 10 puntos y para nada 4-1. ¿Qué os ha dicho el entrenador al Nos ha descanso? felicitado porque hemos hecho un buen partido. ¿Contento? Mucho. ¿Y qué significa esta victoria? Bueno, pues nos da il·lusió per quedar tercero. L'he vist bé, o sigui, hem tingut ocasions a tots l'equip, però al final, 20 minuts final de la primera part, s'ha cantat per nosaltres i hem aconseguit marcar un gol. Jo pensava que seria una mica més complicat perquè o sigui, ells ho tenien tot de cara, ens van guanyar a casa i crec que tenien de cara i mira, se'ns ha posat nosaltres de cara i hem aconseguit marcar i mira, se'ns ha posat el partit. Sí, com ja et dic, pensàvem que si guanyàvem era d'un gol o dos i com a molt apurant el partit, però mira, hem tingut sort i hem aconseguit guanyar. Futbol Catalunya.